El darrer divendres, a les 9 del vespre, es va iniciar amb el Grat de Mar la 15a edició de les 24 hores de futbol sala, organitzat pel Club Futbol Sala Intraesportiu. Van ser molts els participants que es van inscriure, que l'equip estava format a més per 4 jugadors, més el porter, i es disputaven partits de 15 minuts. No va ser fins a la tarda del dissabte quan es van començar a jugar els quarts de final, la semifinal i la final. L'entrega de premis va ser a les 9 del vespre del mateix dia. Van ser molts els partits disputats al llarg del torneig, on es va demostrar la gran professionalitat dels jugadors. Els campions d'aquest any, i per tant, els que van gaudir d'un trofeig, 1.500 euros i la inscripció gratuïta per al 2010, van ser l'equip anomenat El Botellón, provinents de Barcelona. En segona posició van quedar Los Languis de Terrassa amb l'obtenció d'un trofeig i 500 euros. I a la tercera plaça, el Semos Torpes de Pineda de Mar. Van ser 13 els equips participants i el club agraeix la participació, l'esportivitat i les ganes de col·laborar amb l'organització per tal d'aconseguir l'objectiu de que el torneig sigui un èxit. Cal destacar una ràpida recuperació en un dels jugadors de l'equip, Yoga Bonito, l'Esteban, que es va lesionar en el transcurs del torneig.